ecològic. Avui es parlarem de menjar ecològic. Molt bé. Vinga, comença el Lluc. La llumbre. Com comença el Lluc primer? Com s'identifica el menjar ecològic? Com s'identifica? Molt bé. On més podem comprar el menjar ecològic? Botiga de menjar ecològic. Molt bé. On més? A l'Esclat. I aquests dibuixos on apareix això, Lluc? Això del CCPAE, aquesta fulla, i si ho diu bio, on apareix això? Damunt del menjar, a l'envoltori del menjar, on apareix això? Què és? Va, Cèlia, comença a explicar. Què és el menjar ecològic? És un menjar que què li passa? Que té productes químics que no tingui productes químics. Xarxes perquè no vinguin els animals i s'ho mengin. També discos perquè quan toqui la llum del sol que a lo mínim li facin llum. I també evitin que els animals no vinguin. No, i no es mengin el menjar. I què més? Quina altra manera podem beneficiar que creixi la planta sana sense tirar més productes químics? Què més? Amb què més? Què li podem ficar a la terra? Hi havia coses de ferro, hi havia tasses de ferro i olles i carn. Per cuinar, eh? Molt bé. Doncs aquí, l'edat moderna, doncs hi havia aquestes culeres. No? Com es fes? A veure. Vaig a posar les tres per explicar. I quin preu li vas ficar amb aquesta estrella que t'havies inventat? Quant valia? 2 euros. Per 2 euros? Molt. I per què servia aquesta pollera? Per agafar pastissos. Pastissos? Molt bé. Agafar pastissos. A veure, ensenya'ns. Mireu, s'ha fet el Jesús Maria. Ah, sí, molt bé. Mira, aguanta-ho així. I per què serveixen aquestes punxes de la cullera? Una cullera que té uns punxes, no? Explica-ho i... Per agafar calçot sense tocar-los. Sense tocar-los amb què? D'aquí. I serveix per quan tu... És una paleta automàtica que quan vols picar un botó, ai, quan vols xuclar, apliques un botó i xucles sola. I val 10 euros i el... Home, això sí que hauria de valer 20, no?
tancar i llavors què va sortint aquí? Pots tirar. Vale. Per exemple, apretes un botó i què sortiria? Una cortina i una cullera. I això és molt pràctic per a què? Si vols anar per un pícnic, no? Ah, de càmping. Yeah.